I avui també comencen classe els alumnes de secundària. Laura Sánchez és a l'Institut Cap de Llevant de Maó. Bon dia, Laura. Com ha estat l'inici del curs a Menorca? Bon dia. La jornada comença sense incidents destacables a Menorca. Avui han començat 13.893 alumnes i s'han incorporat 4 professors. Encara hi ha, però, deficiències. Menorca compta encara amb 12 aules modulars. I aquí, a l'Institut Cap de Llevant de Maó, encara no els han arranjat la caldera com els havien promès. Això sí, la conselleria va dir que estaria a punt quan comenci el fred. Ells entenen que serà el mes de novembre. Per tant, des de la direcció de l'Institut donen un vot de confiança a la conselleria. Estan també pendents que els pavimentin el pati. La setmana que ve el director té reunions amb tècnics de la conselleria per parlar dels terminis. I l'Institut Miquel Guàrdia de l'Aiò tampoc no té la caldera a punt. Confien que ho estarà quan comenci a fer fred. No va passar així el curs passat, però el mes que ve tenen consell educatiu i el que faran és decidir quines mobilitzacions fan en cas que no tinguin la caldera a punt. No destaquen, doncs, mobilitzacions ni posar-se en contacte amb els mitjans de comunicació per denunciar-ho. Aquest institut de l'Aiò encara està pendent que converteixin l'antic gimnàs en aules i en sales de reunions. A principi d'any, per part de la conselleria, que ens va dir que abans de la propera temporada de fred, vam entendre tots el novembre, estarien enllestit tot el que és la remodelació del sistema perquè funcionés, perquè últimament els darrers anys ha estat un mal de cap constant de falls continus que evidentment ens han afectat el nostre dia a dia. I esmarcada el curs ha començat amb protestes al Col·legi Mare de Déu del Toro. Els pares han penjat una pancarta on diuen que volen una nova escola ja. La que tenen ha quedat obsoleta, té més de 70 anys i diuen que hi ha deficiències. Encara tenen 2 aules modulars al pati i els alumnes fins i tot han de fer classe als passadissos. Al Manco comencen el curs, però amb finestres noves i canviades. La PIMA insisteix, doncs, que és molt necessari tenir una escola nova. Tot i això, l'Ajuntament ja compta amb el solar on construir aquest nou centre i ha signat un conveni amb el govern. El pressupost serà de 4,8 milions d'euros, dels quals 2 els aportaria, els avançaria l'Ajuntament. Però el procés s'endarrereix, els papers segueixen el seu curs i, per tant, no se sap quan estarà enllestit. S'espera que sigui pel curs 2020-2021. L'any que ve es podria licitar el projecte i les obres començarien el 2019. D'aquí en els anys que necessitem perquè puguem inaugurar la nova, pot ser molt mal de passar. Aquí podem tenir 3, 4, els qui siguin, perquè tot es pot allargar molt, molt mals de passar, i ens agradaria que ens tinguessin en compte i que tot el que és paperum i tota aquesta història fes els tràmits com més ràpids possible.